En Joan Manel, monitor, i en Domingo i en Jordi treballaven des de primera hora d'aquest matí als marges de la Solfa, tallant l'herba i estassant. Són membres d'una de les 7 brigades de jardineria de la Fageda, que actualment donen feina a una trentena de malalts i discapacitats mentals. El que volem és fomentar l'autonomia perquè la gent tingui precisament capacitats diferents, cadascú diferents, per poder tenir un treball de qualitat que avui en dia la jardineria ens demana. Aquesta àrea existeix des del 1983 i a mesura que ha anat creixent i extenent-se per la comarca, les seves tasques s'han diversificat. De seguida es va veure que era un tipus de feina, el fet de treballar a l'aire lliure, que era molt terapèutica per gent amb disminució i malaltia mental. Llavors, a partir d'aquí, hem anat creixent en quant a serveis i en quant a números de treballadors i creiem que aquesta feina, al ser una feina real, doncs fa que faciliti el creixement de la persona i, a través d'un treball digne i un treball amb sentit, millorar la seva qualitat de vida. Per als treballadors, poder anar a la feina cada dia té efectes positius. L'activitat que realitzen els permet incrementar notablement la seva qualitat de vida. Para mí está bien de venir a trabajar cada día porque así estoy con mis compañeros, con el jefe, con los monitores, con todo, y además se pasan muy rápido también las cosas. Y bueno, para mí venir a trabajar es, bueno, tener una faena es lo mejor que m'ha passat. Ajuden, també em diverteixo, a vegades fem bromes entre els companys, però bueno, m'agrada la feina. Anar a desbrossar o anar al bosc o netejar fulles, depèn la feina, o posar cartells, depèn la feina. Fem una mica de tot. L'incorporació d'aquests hàbits laborals, les rutines, tot això manté una estabilitat en la seva vida que disminueix les possibles crisis, ansietats o altres problemes que puguin tenir. Així, aquest projecte tan consolidat no fa més que posar facilitats a la vida diària de persones que el que més necessiten són els hàbits i la normalitat que els dona la rutina d'una feina.